Hola Bernardo, com tots saben eres el president de Junta Local Fallera i vinc a fer-te unes preguntes, però primer que tot vull saber com estàs, Carafalles? Bueno, primer que res, hola a tots i moltes gràcies per fer-me l'entrevista, no? I dedicar unes paraules pues, a tots els alcirenys i sobretot fallers. Pues res, Carafalles, pues ja estem ahí, estem un poquet ja en mal de cap, però cansats però no al 100%. I res, manejar 34 comissions, que són 7.500 fallers que n'hi ha censats, adults i infantils, pues la veritat és que és costós, costós. Però sobretot tinc que agrair una cosa i són pues, a 7.500 fallers, a les 34 comissions i sobretot als presidents, vicepresidents de festejos, que sense l'ajuda d'ells, quan organitzem un acte, com ha sigut les paelles, han sigut la crida, i ara este dissabte tenim la cabalgata, sense l'ajuda d'ells seria impossible. Impossible. I la veritat, jo penso que enguany és un any bonic perquè estem molt units, tant les comissions com nosaltres, i lo bonic és això, anar tots units. Ningú no som més que un altre, som tots per igual. És que jo sempre ho he vist així, no? Però és que, a més, tu d'Unió saps molt perquè has sigut president d'Hernán Cortés i president i fundador de Sant Roc. Contamos perquè fundar una falla no té que ser fàcil, buscar fallers no té que ser fàcil. Ninguna. Jo ahí tenia 17 anys, quan entrarem a fundar la falla a Sant Roc, que era una de les més antigues, lo que passa que després se va tancar, se va paralitzar i després quan se va tornar a manejar i va ser un dels fundadors. Jo en 22 anys ja era president de Sant Roc i va ser 4 anys consecutius. Imagina. Entonces, en 18 anys jo va conèixer a Bernardo Chordà, que era el president de Junta Local, i res, jo era delegat de Junta Local en 18 anys, i jo pues sempre, quan el veia, per mi, vamos, era un exemple perquè jo dia, jo vull ser, és que jo, el dia de demà, jo vull ser president de la Junta Local, perquè a mi, sempre que sabéis desfilar, a l'acord, al president, als directius, vamos, sempre m'ha caigut la bava, i sempre ho he dit, m'agradaria estar ahí, al càrrec, perquè jo soc una persona que és que, a veure, la festa m'agrada, si dic que és mentira, mentisc, la festa mos agrada a tots, però sobretot i per dalt de tot, m'agrada per treballar per les falles del Cira. És dir que volguera ser, però és que has sigut, però quan dius que eres president, junt a la teva directiva, com va ser aquest moment que te digueren, Bernardo, eres president de Junta Local? Això va ser, va ser el 9 de mayo, així, en la sede en Junta Local, quan votaren les 34 comissions, i bueno, va ser bestial, perquè és que jo, aquesta nit no podia ni dormir, la emoció que tenia, perquè era una il·lusió que portava de tota la vida, des que tenia ús de raó, jo sempre ho he dit que jo volia estar ahí. Jo veia desfilar i jo dia, és que vull que estar ahí. A ma mare en Glòria sempre li dia, mama, és que jo vull estar ahí, és que m'agradaria. I ja tenia 17 anys, 15, jo som molt fallero, molt. Jo sense les falles no sé viure. La teva família també molt fallera. Sí, molt fallera, i ja t'he dit, jo som més de 30 anys faller i jo no podria viure sense les falles i sobretot treballar per les falles. Perquè les falles és que m'ho dona tot, me dona vida, me dona il·lusió, me dona tot, és que és tot. A més, estàs fent molts canvis en el que sempre s'ha considerat Junta Local sempre s'ha considerat algo molt regió, una fallera major molt inaccessible al poble. En canvi, enguany, la fallera major és per al poble, se la veu en casals, se la veu en actes, és una fallera més. És que la fallera major de Cira és Regina de Festes, és que té que anar a puestos a on l'inviten. És que el que siga la fallera major del Cira, sí, la fallera major del Cira. I estem ben orgullosos, i totes les comissions estan ben orgullosos de que anem un divendres al seu cau a sopar, a estar en una reunió, a que ens facin participar en aquesta reunió. Nosaltres som els més orgullosos que n'hi ha, jo ho dic. Tots els divendres que anem estem super orgullosos de que compartiu este sopar i aquestes reunions amb nosaltres. Perquè per nosaltres és fundamental el veure que estem ahí i que som tots igual. Que no és un círcul tancat. Claro, no, a veure, la fallera major té que ser, i té que la coneguen i que sàpiguen com és. I, vamos, és que és una persona normal i corrent, com som tu i jo, ¿verdad? És que és de veres. No, sí, clar. A més, també tinc entès que has recuperat contacte
en diferents juntes locals Sí, de diferents sí, la pobles. veritat, jo estic molt content. Com va això? Com això d'anar de poble en poble, A veure, poder entre Espanya correcte, pràcticament? són perquè, sempre ho hem dit i ho direm, són la segon més potencial, després de València, en Sí. Falles, no? I anem a veure, a mi, ja te dic, és que m'agrada l'amistat i m'agrada treballar per les Falles i m'agrada, pues això, la tertúlia, m'agrada conèixer la gent i m'agrada que mos coneguen al Cira i que vinguin al Cira i que mos coneguen i nosaltres visitar a tots els pobles on anem, que de hecho, la veritat, en quan jo estic així i jo no m'esperava que quan vas a un poble te recibiren així. És que n'hi ha poble que te recibís hasta l'alcaldessa o l'alcalde o el concejal de festa és bestial, jo me quedé, vamos, sense paraules, de veure, me quedé sense paraules l'actitud que tenen sobre Alzira. Quan ve la fallera major d'Alzira a una població, sí. Vamos, lo fort que és, lo fort que és, sí, sí. Te traten un respecte Sí. increïble. Sí, Pareix que sigues, vamos, fuà, hasta ahí dalt. Vas a ofrendes, vas a lo que te inviten y comiences a desfilar y guapa, qué guapa eres, seguro que eres de Valencia, mira que son de Alzira, es que usa bien porque no es normal, una chica tan guapa, que trache, que eres guapísima, guapísima. Això te ompli. És que jo un 20 quilos només anant desfilant, sí, darrere de la feina major d'Alzira, és de veres, m'ompli. Claro, vas escoltant-la. Sí, sí. És el teu càrrec. Sí, sí, y ben orgulloso, a veure que igual com a la infantil, vamos, és meravellós. Tant la infantil Sara com a Helena, i ara vull fer-te-la tu. Quina és aquesta peculiaritat que més t'ha agradat? Perquè cada una m'ha dit una diferent. Aquesta peculiaritat d'un poble que dius jo no m'esperava que en este poble feren això, que tingueren este tipus d'acte, este tipus d'acte és el que més curiositat m'ha creat. A mi Jumilla. Jumilla, sí. Jumilla, jo te puc dir, Berlín, que enguany vas a vindre amb nosaltres, perquè vas a vindre amb nosaltres, i ho vas a viure. Sí. Ho vas a viure en la teva carn, vas a viure-ho. És impressionant. Sí. És impressionant. Jo que diga l'alcaldessa, que li diguen està la fallera major o les falleres majors d'Alzira en la porta, és bestial. Bestial. Perquè no baixa sola l'alcaldessa, baixen tots, els consellers tots, a recibir a les dos falleres majors d'Alzira. És espectacular. Increïble. Només que falta que te tiren a la alfombra roja. Sí, sí, la tensió que tenim en Jumilla és maravillosa. Maravillosa. Y la amistad que tenim, Claro. La vicepresidenta de protocolo es María del Mar y bueno, havent fet una emissió que és bàrbara. El dia 18 venen a l'ofrenda, vingueren a la saltació les dos. La recordé. En la gran i en la infantil. Tenim un vestuari que se les reconeix. Un això molt familiar, moltíssim, la veritat, i jo molt agraït. Parlant de recepcions, anem a recibir a moltíssima gent estos dies. Això com se quadra? Moltíssima. Com se quadra per a dividir a la gent, per a recibir a tanta gent convidada, tant als palcos, com per a dinar, com per a l'ofrina, per a tot. Tenim gent tots els dies. Correcte, Berlem ara és una època que estem tenint reunió tots els dies, en tots els equipos, perquè necessitem la màxima ajuda, i ja t'he dit, per les 34 comissions les tenim i jo superagraït en ells i en els 1.500 sensats que n'hi ha. Però sí, és molta feina i a més que tenim una setmana, tota una setmana de mascletat des del dia 13 fins al dia 19 i tenim dos castells, que això també és nou, que fa anys que no se fa, que és el 10 i el 18, a les 12 de la nit. Se tiraran en la plaça del Reino, on se tiran les mascletades. Entonces, vos esperem a tots. Vale. Enguany tenim mascletades del 17, del 13, perdó, del 13 al 19, però a més tenim concurs de mascletades. No, enguany no? Aquest any no n'hi ha concurs de mascletades, no, perquè, a veure, ha sigut el primer any meu, igual com del meu equip, i clavar-te en això és doble feina, perquè tu ho has dit, és un concurs, no és igual tirar en una mascleta de 40-50 quilos que tingues que tirar un mínim de 70-80 quilos. En fi, però l'any que ve, pues veurem a veure què se pot fer. Però les mascletades d'Alzira no són un concurs millor. Correcte. Les disfrutes més. Van a ser bones mascletades, ja t'he dit que de 40-50 quilos de pólvora són molts quilos.
A més, tenim a un Va fer tiraol tembleig d'Així d'Alcira. Sí, sí. Crespo. Crespo, que també farà una de les nits. Sí, correcte. La d'ell, Crec que és la del 18. la del 18 i tira el 14, El 14. m'equivoque. Sí, senyor. La que me 14. ganes tinc de veure. Crespo dirà. Tenim una relació molt especial en ell i tinc moltes ganes. Sí. Quin és ixe acte que esperes amb més il·lusió com a president? D'este falles, el dia de Claro. l'ofrenda. El dia de l'ofrenda. Per fi, enguany, assentat, vaig a veure des de Sant Joan fins a Ausiàs March, Passar desfilar a totes totes les les comissions, perquè comissions. m'encanta sempre. De la meva falla amb nosaltres és la que fa 9 i jo sempre, hasta que veig misit, hasta mirant l'ofrenda, perquè m'encanta, me quede hipnotitzat. M'encanta l'ofrenda, m'encanta les falleres, els trajes que porten, els falleros, és una divinitat, me cau la baba, és que me cau la baba, Berlín, és que, vamos, Pues te digo que estaria hores i hores i hores i hores mirant-la. Igual ploraràs veient-la. Hores, perquè m'encanta l'ofrenda. A més, des d'un puesto tan especial com el que teniu, és espectacular poder veure als teus fallers, perquè són els teus fallers, als teus presidents, a les teves falleres majors, recórrer tot el poble i deixar el ram. I supon que l'entrada a la plaça enguany serà espectacular. Correcte, i sobretot, que te s'hauria de dir, a les 34 comissions i 7.500 fallers, que també és de nosaltres, són tots unos. Són tots unos, Sí, molt bonico. tots junts. I mira, un par d'alem a dir, si no t'importa que te diga esto, un par d'alem a dir que tens una il·lusió. Ves a per aquesta il·lusió. S'intentarà. Lo mateix que jo he fet, perquè no t'arrepentiràs, perquè jo estic ben content de que s'hagi fet i aquesta il·lusió que jo tenia realitat. S'intentarà. I la veritat és que encara ho fas en més d'això. En més ganes. En més ganes, perquè és de veres, és impressionant. Pues moltíssimes gràcies. Esperem que mos faci un temps espectacular estes falles. Correcte. L'augura, ja és hora de que mos faci antes, Pues que sí, duguem uns anys pues sí. divertits. I ens veiem molt pronte perquè és la primera entrevista, però vaig a fer-te més i molta sort. Moltíssimes gràcies a tots. Adeu. Adeu.